acudit? D'acord. N'hi ha un lladre i un policia. Quin és el dolent? El lladre. No, a l'acudit! Això no fa gràcia, eh? No! No. Me'n vaig! El Marc està molt trist. Què passa? És que he explicat un acudit a un grup de nens i m'han exclòs. Per què? Perquè no li ha fet gràcia. Em pots explicar un altre, sisplau? Vale. N'hi ha una vaca que es menja el vidre. Què li passa a la vaca? No sé, què Que li passa? surt la llet tallada! Ha sigut boníssim, eh? És el millor meu. Ja. Hola. Hola. Ho sentim molt per haver-te exclòs d'aquest grup. No passa res. Ens pots explicar aquest acudit que li has explicat a la nostra companya? N'hi ha una vaca que es menja el vidre. Què li passa a la vaca? No sé. Què li passa? Que li surt la llet tallada! Ja, ha sigut boníssim, eh? Vosaltres? Vale. Em dic Nino. I vosaltres? Jo em dic Dani. Marc Marta i Noelia. Vale. i estem comptant acudits. Em pots explicar algú? N'hi ha 3 nens i és tu el del mig.